vostè entendrà que això no és un problema que hagi sorgit fa una setmana. Vostè entendrà que si se fa un manteniment tal i conforme pertocava a una instal·lació d'aquest tipus, com és el canal d'abastiment d'aigua a la ciutat, això no haurà resultat tal i conforme estem parlant, amb la pèrdua de milions de litres d'aigua. Vostè vindrà a aquesta raó, sí o no? No s'ha fet un manteniment conforme es hauria d'haver fet. Però no solament estem parlant de la pèrdua d'aigua en aquest lloc en concret, sinó és que també estem parlant de les últimes intervencions que s'han fet fins i tot dins del nucli urbà de lo que és la canalització, que han comportat molts problemes de pèrdua de caudal, de pèrdua de pressió. Quantes vegades s'ha tallat l'aigua significativa en els últims 12 mesos, en l'últim any? I realment hem solucionat el problema? I torno a reiterar, quants diners ha gastat aquest equip de govern, per exemple, en concerts en la Fira d'Agost? En concerts que s'haurien pogut fer d'una manera digna sense haver fet aquest balafiament tan important. I en canvi vostès preferien portar a grans figures del cant, tant ahir com a la plaça de Bous, que fer una qüestió tan bàsica com és assegurar l'abastiment d'aigua a la ciutat de Xàtiva. I estem parlant del canal, però no solament estem parlant del canal, sinó que hauríem de parlar també de tota la xarxa d'aigües potables i de clavegueram del nucli antic. Xarxes que encara estan en plom. Vostè sap que això és perillós, això és cancerigen, però en canvi així a nosaltres, o millor dit, vostès han tingut, podríem dir, la gallardia d'anar cobrant unes taxes d'aigua sense oferir el servei que pertocava. Un servei que, com hem dit, és preferent, necessari, important i vital. Entenc que ara s'està fent aquesta intervenció, però vostè no vulgui reduir els problemes d'abastiment d'aigua que tenim a la ciutat amb unes arrels d'un arbre, perquè no és així. El problema sí que és d'arrel, i és d'arrel de preferències, d'un equip de govern que ha tingut unes preferències totalment diferents a les que realment importen i interessen a la gent. All we do is wait and we hope, but never do we pray, 'cause we know